El Prat Comerç de Qualitat és un programa d'assessorament i acreditació de la qualitat dels establiments comercials del Prat que té per objectiu millorar i modernitzar la gestió i la competitivitat del comerç local. L'Ajuntament del Prat aposta per la qualitat en el comerç, sobretot en el petit comerç, bàsicament com a eina de poder competir amb altres models que entenem que no es pot competir en preu, no es pot competir en format, sinó que s'ha d'apostar doncs, per aquest valor afegit que és la qualitat del comerç de proximitat. Cofinançat per l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona i amb l'aportació econòmica dels establiments que participen, el procés d'acreditació inclou una visita presencial de professionals experts i independents per fer una autodiagnosi amb els punts forts i febles dels comerços i establir conjuntament un procés de millora contínua per finalment obtenir l'acreditació de comerç de qualitat. Els establiments que ho aconsegueixen, a més de complir amb els requisits de qualitat previstos per la normativa vigent, tenen un valor afegit que els fa mereixedors d'aquesta distinció. La importància del treball en equip entre els consultors del detall i els comerciants millorar la qualitat del producte i del servei. Per obtenir el segell de qualitat, es valora la qualitat del producte, que sigui local, de proximitat o ecològic, i la seva presentació, embalatge, disponibilitat i preu. També la qualitat del servei al client, valorant que s'informi i orienti a la clientela de forma cortès i pròxima, que s'apliquin accions de fidelització, que la informació sobre el producte, promocions i ofertes sigui clara, que no creï confusió i que el servei de devolucions sigui àgil i resolutiu. Els establiments també han d'estar ben identificats i organitzats, amb els aparadors nets i ordenats, així com disposar d'il·luminació de baix consum i mobiliari adequat, respectant el pas i l'accessibilitat a persones amb mobilitat reduïda. Entre els requisits per obtenir el segell de qualitat, també es valora la utilització d'eines tecnològiques que permetin una gestió informatitzada del procés d'estoc i venda, la possibilitat de comprar per internet i que s'utilitzin les xarxes socials per oferir un millor servei al client. Finalment, la qualificació professional dels treballadors i treballadores dels comerços és un altre dels aspectes que es valora. Formació permanent en tecnologies, xarxes comercials, màrqueting i comunicació, prevenció de riscos laborals i aparadorisme, així com la utilització del networking i la col·laboració amb la xarxa El Prat Comerç de Qualitat. Una vegada l'establiment ha assolit els objectius marcats, li entreguem una placa que el distingeix com a comerç de qualitat del Prat. Revisem l'establiment de forma regular per comprovar que es continuen complint els objectius i els requisits i poder mantenir d'aquesta forma el distintiu. El segell El Prat Comerç de Qualitat permet als establiments promocionar el seu comerç, assegura un procés de millora contínua de la qualitat i dona la possibilitat de guanyar en volum de vendes i reduir costos. El comerç de proximitat ha de ser competitiu i aportar valor afegit. El segell El Prat Comerç de Qualitat certifica aquest valor.